Aquests 30 anys d'ajuntaments democràtics han significat posar al servei dels ciutadans a la vida municipal. Bé, doncs, l'avaluació que se'n pot fer d'aquest 30 aniversari és totalment positiva. Crec que la democràcia per fi va arribar als nostres pobles. Crec que la democràcia ens ha portat a un estat de llibertats. És un sistema on anul·la la personalitat de la persona i la democràcia ens permet tirar endavant un país. Aquests 30 anys han representat pels municipis un canvi substancial, una millora de la participació democràtica, una millora de la realitat dels nostres municipis, una millora també social. Bàsicament hem estat capaços de fer una transformació no solament de treballar les infraestructures físiques, sinó també de treballar les infraestructures socials, i això per nosaltres és un gran avenç. La valoració que em faig de 30 anys de democràcia en els municipis és que encara ens queda molt per fer. En referent als 30 anys d'ajuntaments democràtics, bé, podria dir que els ajuntaments ja som empreses prou potents, que tenim prou capacitat de dinamitzar l'economia. En uns moments com els actuals, de dificultats econòmiques que estem visquent, d'una greu crisi econòmica, crec que és el moment de repassar i reemprendre aquells valors que en el moment, fa 30 anys, van guiar els nostres ajuntaments a iniciar aquesta trajectòria democràtica fins a data d'avui. Jo crec que fa 30 anys hi havia poca vida a les poblacions i ara hi ha una gran activitat. Fa 30 anys que va triomfar la democràcia, la llibertat, i a nivell dels pobles, viles i ciutats de Catalunya crec que hem de celebrar la transformació i la participació en la vida ciutadana. Aquests 30 anys han estat els 30 anys més intensos de la història del municipalisme català i espanyol. La versió dels 30 anys d'Ajuntaments Democràtics crec que és un fet importantíssim perquè durant 30 anys ha hagut una transformació molt important del municipalisme català. Aquest any 2009 crec que és molt important perquè els ajuntaments celebrarem 30 anys d'Ajuntaments Democràtics. Crec que és important, d'analitzar tot el que ha fet els ajuntaments al nostre país. Catalunya ha anat creixent, però gràcies a l'esforç, la suma del govern de la Generalitat i també del govern dels ajuntaments. En aquests 30 anys s'han consolidat uns ajuntaments democràtics, uns ajuntaments al servei de les persones. Això s'ha vist en la transformació de les nostres ciutats. Vull destacar d'aquests 30 anys, sobretot, aquest avenç amb la democràcia a les ciutats, d'aquests governs que el que hem aconseguit és que les nostres ciutats hagin fet un canvi espectacular i també que la ciutadania hagi pogut viure en ajuntaments democràtics amb la participació de tots per aconseguir que aquestes ciutats i pobles tinguin el nivell de qualitat que en aquest moment es mereix al nostre país. Bé, doncs aquests 30 anys, aquestes 3 dècades últimes, han suposat per als municipis un avanç molt important en els temes tant econòmics com en els aspectes socials i també la consolidació d'un sistema democràtic que ha provocat un avanç evident de les conquestes socials. Aquests primers 30 anys han de ser una petita mostra d'un procés que ha d'anar molt més enllà i que ha d'aconseguir que la sostenibilitat i que l'equitat regnin amb el nostre país i amb el nostre estat. És un bon moment per donar les gràcies als homes i les dones que durant tot aquest temps s'han dedicat a construir el nostre país des dels pobles, des de la gran ciutat, des de Barcelona, el més petit de tots que pot ser Renau. Gràcies a ells per l'esforç, la dedicació, el sacrifici personal per fer gran tots els pobles del país. Els ajuntaments, com a administració més propera al ciutadà, han estat una administració clau per al desenvolupament de la democràcia, sobretot pel que representa amb la construcció d'equipaments, amb la millora de les ciutats, l'urbanització de les ciutats i també, com no, amb implantar la política i la democràcia pels ciutadans. 30 anys d'ajuntaments democràtics ha suposat obrir-nos als veïns i veïnes dels nostres municipis,
Els nostres ajuntaments han estat oberts a tota la ciutadania perquè el ciutadà el que vol és proximitat i els nostres ajuntaments han estat al costat de la gent. La valoració sobre els 30 anys d'ajuntaments democràtics pot incloure molts aspectes. Jo subratllaria un, la normalitat del valor de la democràcia. Reconèixer la feina que han fet tots els que ens han precedit en el nostre càrrec durant aquests 30 anys per la transformació de les nostres ciutats i els nostres pobles i perquè la gent visqui molt millor. 30 anys d'ajuntaments democràtics es constitueix una fita històrica i un motiu de felicitació i de celebració. Fa 30 anys, per primera vegada, els ciutadans i ciutadanes dels nostres pobles i de les nostres ciutats varen poder exercir en plena llibertat aquest sufragi a l'hora de, d'alguna manera, escollir els seus representants polítics en els seus pobles i ciutats per tirar el poble endavant. Han estat 30 anys d'un trajecte molt important, d'un trajecte de molta gent, de moltes generacions polítiques que venien del món estudiantil, de lideratges sindicals, veïnals, i que han fet un gran patrimoni molt important de forma comuna a les seves ciutats, a la gent. Bé, és una fita important, la commemoració del 30è aniversari dels ajuntaments democràtics. A més, ha de donar això part que d'alguna manera es reconeixi la tasca que han anat fent tots els alcaldes des de l'any 79 fins avui. Un aniversari sempre és per mirar enrere, veure la feina que s'ha fet, però sobretot per mirar endavant. Crec que si mirem enrere no hi ha dubte que 30 anys de democràcia local han servit per transformar els nostres municipis, ho hem fet bé. La celebració dels 30 anys d'ajuntaments democràtics és, sens dubte, un dels èxits de la nostra democràcia. Sens dubte, en els ajuntaments hi va haver moltíssims homes i dones, moltíssims alcaldes, moltíssims regidors i regidores i grups de govern sencers que van fer moltíssima feina. Han significat que tots els ciutadans han pogut gaudir d'una millora qualitativa dels seus pobles, de les seves ciutats i, a més, han pogut disfrutar de l'espai públic. I potser el repte que tenim ara seria aconseguir un nou finançament perquè és evident que les finances locals cada dia són més minses i cada dia tenim més responsabilitats als ajuntaments. Que en futurs anys intentar no caure amb aquest pou que hem caigut. És l'enhorabona de constatar que el país, sense els municipis, difícilment hauria pogut avançar en el moment que estem al dia d'avui. Cal que tinguem molt present que ens queda molt camí per recórrer. Entendre que els veïns i veïnes de cada municipi entenguin l'Ajuntament, les places, tot el que és públic com de la seva propietat. És un bon moment, aquest de la crisi, per intentar fer una revisió i reemprendre alguns d'aquests valors que ens van portar aquí. On l'Ajuntament intenta respondre a aquelles necessitats més peremptòries que té la ciutat, no només les bàsiques, sinó totes aquelles que donen i garanteixen qualitat de vida, i penso que ha estat una etapa en la qual la participació ciutadana s'ha fet present a totes les poblacions i on realment la gent també sent la seva ciutat com a pròpia, on se la sent seva i on tots plegats hem intentat, d'alguna manera o altra, amb ajuntaments elegits pel poble, democràticament, que realment aquestes ciutats tinguessin més futur i tinguessin més vida. Cal continuar avançant per no perdre mai el que vam guanyar ara fa 30 anys. Tenim unes ciutats en les que val la pena treballar-hi, val la pena viure-hi, però continuem tenint per davant reptes molt importants. La reafirmació de la implicació del món municipal en la millora de la qualitat de vida de la gent, dels seus pobles i de les seves ciutats. Jo voldria tenir un record de totes les persones, regidors, regidores, alcaldes, alcaldesses, que han dedicat part de la seva vida als ajuntaments al servei dels altres. I ara tenim una ciutat molt més moderna i molt més al servei de les persones. Que aquestes ciutats i pobles tinguin el nivell de qualitat que en aquest moment es mereix el nostre país.
i també la consolidació d'un sistema democràtic que ha provocat un avanç evident de les conquestes socials. Aquest país ens han demostrat com era possible un desenvolupament i un progrés col·lectiu, com hem pogut transformar el territori amb criteris que han intentat beneficiar a tothom. Estem en un moment en què cal millorar la finançació d'aquesta administració, que com a administració més propera, com deia abans, té una gran necessitat de dotació d'aquests equipaments i, per tant, de finançació municipal. Els nostres ajuntaments han estat oberts a tota la ciutadania perquè el ciutadà el que vol és proximitat i els nostres ajuntaments han estat al costat de la gent. Veure el nostre funcionament no únicament com un funcionament d'estructura social, sinó com un estil de vida, entendre que convivim entre persones que som demòcrates i que volem això com un valor sagrat per les futures generacions i que això sigui normalitat en les nostres vides, per mi és el logro, la fita més important assolida. Fer palès que els ajuntaments som la primera línia de foc que dic jo davant dels ciutadans i per tant és una línia necessària, és la que trobem més propera a la gent i que és el que jo crec que s'ha fet més feina durant aquests anys. Volia felicitar també que existeixin associacions com la Federació de Municipis de Catalunya que també ens donen molt de suport a tots els municipis a l'hora de poder tirar endavant les polítiques públiques. Celebrar-ho ara, amb aquests 30 anys, jo crec que ens ha d'enaltir tots molt, ens ha d'enorgullir i, en fi, ens ha d'encoratjar a seguir treballant per fer-ne encara molts més en favor, evidentment, de la democràcia i de la democràcia més propera als ciutadans, que som els ajuntaments. Jo crec que ens queda molt per fer i que tenim que aprendre molt del fet que significa avui en dia celebrar aquesta data. La tasca del municipalista que ha portat a terme cadascú des del seu ajuntament, tasca molt important i que amb aquest 30è aniversari es vol valorar molt positivament. Els ajuntaments tenim la força de poder tornar a que la gent cregui en la democràcia i cregui en la democràcia de proximitat que els ajuntaments proposem. Per tant, aquest és el repte de futur. No podem oblidar d'on venim i, sobretot, aquesta força i aquesta energia d'aquests alcaldes i alcaldesses, d'aquests regidors i regidores que van treballar tant, ens ha d'ajudar a continuar endavant pel camí de la democràcia, de la llibertat i de la plena constitució dels drets dels nostres ciutadans.